Ona Mallorca, la ràdio d'aquesta casa, continua apostant pel teatre radiofònic. A partir d'ara podrem tornar a sentir les veus d'actors i actrius a través de les ones. Serà cada divendres, a partir de la 1:30 del migdia, el programa Això no és Sicília. Gràcies a un conveni que han signat avui de matí l'emissor i l'Escola d'Art Dramàtic de les Illes Balears, els alumnes del centre interpretaran lectures dramatitzades davant dels micròfons d'Ona Mallorca. Una col·laboració que permetrà recuperar aquest gènere radiofònic i, a més, donar l'oportunitat als estudiants d'experimentar i conèixer de prop una possible sortida professional a les seves carreres. La rebuda ha estat meravellosa. Ahir ja vàrem tenir el primer assaig de la peça que s'emetrà dia 29 d'octubre i ja s'ho vàrem dur tot perfectament preparat. És un camp que jo crec que els alumnes de l'ESADI podrien tenir aquí també una sortida professional i per nosaltres és molt interessant col·laborar a la formació d'aquest professional.